Després de 6 mesos i mig de competició, dels 35 equips que van començar a disputar la Champions League de waterpolo, ja només queden els 8 millors. Aquests seran els que disputaran la final avui a Gènova i entre ells hi haurà un barceloní. Atlètic Barceloneta. El conjunt de Xus Martín torna a una fase final després de no aconseguir-ho l'any passat. Enguany l'Atlètic Barceloneta s'ha classificat tercer del grup i no volen quedar fora de la final avui a les primeres de canvi. Per aconseguir-ho, els mariners arribaran a Gènova amb un equip ple de figures com Dani López Pinedo, Felipe Perrone o el repescat Albert Espanyol. Eger. Els hongaresos seran el rival del Barceloneta a quarts de final. Eger és sinònim de waterpolo. L'equip de Norbert Dabrowski ha participat en les 3 fases finals últimes de la Champions. Enguany ha incorporat homes com Strahin Jarrašović. Al costat de l'exjugador de l'Atlètic Barceloneta trobem homes com Balas Haray o el porter Branislav Mitrovic. Proreco. Són els anfitrions. És l'equip que té més copes d'Europa. Només han perdut un partit a la fase de grups. Són el conjunt més golejador i menys golejat de tota la fase. I a tot això cal sumar la presència d'homes com Guillermo Molina o Chalo Echenique, dirigits des de la banqueta per tot un mestre, el serbi Vladimir Vucinic. Brescia. El conjunt italià serà el rival del Recu als quarts de final. Els de la Lombardia van haver de disputar una primera ronda preliminar, però l'equip d'Alessandro Bobo, medalla d'or als Jocs Olímpics de Barcelona, ha fet prous mèrits per estar a la final a 8 i entre els seus jugadors en destaca el croat Petar Muslim. Olympiacos. El conjunt grec ha acabat la fase regular com a primer de grup. Només ha perdut un partit i n'ha empatat un altre, el que va jugar a la piscina Sant Sebastià contra l'Atlètic Barceloneta. L'Olympiacos, que en la final a 6 passada va acabar últim, continua sent un equip format bàsicament per jugadors de la selecció grega i amb un altre grec, Zoris Vlachos, a la banqueta. Spandau. L'equip alemany serà el rival de l'Olympiacos a la final a 8. El conjunt berlinès ha debutat aquesta temporada per primera vegada a la Champions i no ho ha fet pas malament. Només ha perdut un partit a la seva piscina, però lluny de l'Olympia Park de Berlín, els berlinesos perden molta força. Lluc. Dubrovnik és sinònim de waterpolo. El Lluc va ser el campió l'any 2016, però la marxa d'homes com Felipe Perrone o Josip Birlic ha estat clau. Això sí, una de les claus del conjunt croat és a la porteria amb Marko Vijac i l'altre home important és el barceloní Xavi Garcia. Zolnoki. L'equip hongarès és el campió d'Europa actual i el partit de quarts contra el Lluc serà per a molts una final anticipada. L'any passat, Lluc i Szolnok es van enfrontar a la final. El Szolnok, però, no és el conjunt de la passada temporada. La marxa de jugadors com Denis Varga li ha passat factura al conjunt de Sandor Šek. Això sí, els hongaresos tenen una perla dins l'equip, el serbi Andrija Prajlovic. Aquests són els equips. La final a 8, del 7 al 9 de juny, a Gènova.